aquest és el millor projecte que hem fet i li agraïm a la Clara Pons per haver-nos ajudat en tot i moltes gràcies, i a la Enoa també, i en totes les àrees en les que hem treballat. L'harmonia entre els éssers, res més maco que tu, menjant préssecs, sol i aigua, terra i lluna, res més maco que tu, menjant prunes. Ens ha agradat molt aquest projecte perquè hem vist l'evolució de la planta. des de que el vam plantar fins que ens l'hem menjat. Ha sigut molt divertit. I crec que és un projecte molt interessant i molt divertit i que m'ha agradat. I no ho oblidarem mai. I penso que el pròxim any fem un projecte igual. I hem treballat tot. És un projecte molt divertit i m'ha agradat cuidar